A l'Entre 3 avui ens acompanya el nostre plató la poeta Marta Pessarrodona. Sí, ella és terrassenca, tot i que ja fa molts anys que no viu aquí. La setmana passada va rebre la medalla d'honor de la ciutat. Ho tenim tot a punt, comencem. Engeguem. Doncs és el moment de saludar la nostra convidada, Marta Pessarrodona. Benvinguda a l'Entre 3. Gràcies. Gràcies per ser aquí. Sempre comencem, ja ho saben els espectadors, demanant que els nostres convidats ens portin un objecte i que també doncs, ens posin un toc de color al plató. Comencem per l'objecte. Què ens ha portat? Bé, jo volia dur la meva gossa, la meva gosseta. Ho sabem. La meva gosseta, però he tingut por del fred, que no pujar ni... És molt com que és tan cadenc, va néixer el 13 de... setembre i pensava que podia passar alguna desgràcia i per tant porto una cosa òbvia per una escriptora que és la meva ploma Virginia Woolf, que m'agrada molt. Escriu amb ploma? Les endreces de llibres no, des dels 14 anys que no he escrit mai, vull dir, tota la poesia l'he escrit sempre amb màquina primer, després amb la IBM de tecla que esborrava, que ja la vaig tenir molt aviat. I després ja, doncs, d'això, o sigui, que la meva pròtesi... Però precisament per això, doncs, als 30 anys o així, vaig canviar de lletra perquè no m'agradava la que tenia. Vaig fer cal·ligrafia i vaig canviar de lletra. I escric o amb llapis o amb ploma. El que m'agrada menys és el bolígraf. El bolígraf no. Però escriure de deixar una nota, vull dir, jo escric sempre amb pròtesi de l'altre. L'altra pregunta d'inici és el color. Hem posat un toc verd al plató. Per què el verd? Perquè és esperança, diuen. Diuen. I bona falta ens fa. Vull pensar-ho. És una època que necessitem molta esperança. Doncs amb l'esperança i la ploma Virginia Woolf comencem a parlar de lletres. Vinga. I ho fem una mica, anem pel més recent. Vostè la setmana passada, dimarts passat, va rebre la medalla d'honor de la ciutat. Una medalla esperada. Vostè en el seu discurs, en el seu Parlament, va reconèixer uns desencontres passats amb la ciutat de Terrassa i sí. Va arribar a dir que dic exactament, una relació d'amistat sempre hi ha baralles. Així, molt a grans trets, què va passar? Doncs va passar que jo l'any 85, que vaig fer el pregó de la Festa Major, amb el de Roies, se'm va acudir que volia deixar a la meva ciutat la meva biblioteca, quan morís. Vull dir, abans ja com d'això. Ah, molt bé, molt bé, molt bé, però l'any 99 em vaig cansar i jo no demanava res, que quedi molt clar. Res de res la donava, com l'he donat, efectivament. I aleshores l'any 99 que vaig, jo fins al 99 vaig estar, tot i que hi visqués poc, però estava empadronada aquí a Terrassa, vull dir, després he passat de Terrassa a Sant Cugat, que és on visc ara, no? I aleshores al canviar, al tancar la casa de Terrassa, etc. La meva mare ja es havia mort el 93, el meu pare el 74, vull dir, ja no hi tenia res. Aleshores vaig dir prou. I aleshores és a dir, em van venir darrere. A la Universitat Pompeu Fabra em van ensenyar on teoria on els col·locarien i coses d'aquestes, i que va, que deixem-ho a nosaltres. Perquè jo volia deixar l'Arxiu Nacional, perquè a més visc molt a prop de l'Arxiu Nacional i a més el director és amic meu i aquestes coses. Però l'Arxiu Nacional no és pròpiament una biblioteca, és un arxiu, on hi ha llibres però no és biblioteca. I aleshores al demanar-me els de la Pompeu Fabra i em van dir, home, fes una cosa salomònica, deixa els papers a l'arxiu, o cartes i coses d'aquestes. Per exemple, jo tinc moltes cartes de la Doris Lessing, posant per cas, no? I del nebot de la Virginia Woolf i coses d'aquestes. O sigui que tota la vida m'he fet, vull dir, bueno, que tinc un arxiu, no? I així ho vam fer. I cap de 15 dies ja estava arreglat. Perquè era purament dir vine i signa que ho deixes. Ja està. Em va convocar, aleshores era l'Arc Buquiol, el rector de la Universitat de la Pompeu Fabra. Vaig anar, vaig signar i ja va estar. I en aquest moment potser ja n'hi ha 5.000 de llibres aquí, perquè jo a casa en tinc uns 10.000. És fàcil de calcular-ho perquè jo tinc el mateix tipus de prestatges. Llavors pots calcular bastant els que tens. Però vull dir, esclar, jo me'n compro molt, soc bibliòpata,
Com que hi ha ludòpates, també hi ha bibliòpates, sí, no? Sí, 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 sí. Soc ludòpata, a més, tota la vida he treballat amb editorials, o, vull dir, els amics són i amigues són escriptors, escriptores, etc. Vull dir que en tens molts, no? I que és l'únic que deixaré. Vull dir, no deixaré ni una casa, ni coses d'aquesta. I va ser molt, molt desagradable, fins i tot hi ha una carta meva dels anys 90, a l'alcalde d'aleshores, que era el Royes, una carta dient, bueno, ja està bé, no? Perquè, a més, vull dir, algú que treballava a l'Ajuntament es dedicava a dir, oh, és que té moltes pretensions aquesta, demana molts diners. Jo mai a la vida he demanat diners. I he deixat els papers, que ja hi ha tres arxivadors, ja estan a l'arxiu, i els llibres ja n'hi ha, ja dic, com 5.000 a la Pompeu Fabra, i ho poden testimoniar. Vull dir, jo mai a la vida, vull dir, jo ho deixava. Jo tenia la consciència, quan jo ja de petita vaig començar en biblioteca, la biblioteca Soler i Palet, era patètica. Vull dir, em sembla que a la vida vaig poder fer servir un llibre, em sembla que duia els meus i aquest de jos. Després es va obrir una de la Diputació, em sembla que era aquí Sant Pere, que va venir una bibliotecària estupenda, que era del Maresme, la Magda Soler, però que era una biblioteca molt petita, no? Aleshores, els llocs que no han tingut bones biblioteques d'entrada, mai acaben de tenir-les bones. I aleshores em semblava que l'únic que podia fer per la meva ciutat era deixar l'únic que tenia i que tindré quan mori. I que, a més, no. Jo quan vaig fer l'oferiment i que va semblar que tot molt bé, però van ser incapaços, i a més ja dic, algú fent córrer unes versions que a mi em van empipar molt. Em van portar disgusto. Bueno, el cas és que tot això s'ha acabat. Ja està. Ja som amics. No? Tornem-nos ja a l'estúpido. Marta Passarrodona i Terrassa ja són amics. Sí, sí. Jo crec que no m'han deixat mai de ser, el que passa que són circumstàncies de la vida que et trobes al pit. Però també és veritat, també és veritat. Jo he llegit poemes moltes més vegades a Sabadell que a Terrassa, pràcticament mai a Terrassa. És cert que s'ha vist poc, se li ha demanat poc que vingués. No se n'ha demanat. Clar. Ara s'ho col·laborem més. Sí, no sé, potser no tant, tu, que ens hem atolerant, no? Però vull dir, no, ja es diu que ningú és profeta a la seva terra, però vull dir, jo he anat a tot Catalunya i per exemple, a Sabadell m'hi ha tipat d'anar-hi, perquè m'han cridat, i dir, senzillament. Doncs ho prendria la pena. Fa poc vaig estar a Manresa, el dia que jugava al Barça a Madrid, i hi havia 70 i pico de persones, vull dir, no, entenc-me que no és això, no? Fem una clocada d'ull i farem omplirem l'agenda de la nostra convidada. Sí, com sigui, ens traslladem encara un cop més abans d'avançar ja en el passat també, en aquesta entrega d'aquesta medalla. Sí. Hi va haver una glossa una mica més personal de la banda de Josep Coromines, sí. També l'Antònia Carré va fer una glossa fantàstica. Fantàstica, molt maca. La vam veure emocionada. Una persona que treballa amb les paraules i que les converteix en emoció, com es gestiona el moment en què és ella el punt de mira, no? Com va gestionar les emocions? Home, jo, per exemple, és que li deia a l'alcalde, que és molt simpàtic, li diu, vens molt per aquí a Terrassa? Dic, sí, vaig molt al cementiri. Jo tinc enterrats els meus pares al cementiri, ho entens? Clar. Vull dir, home, no deixes d'emocionar-te. Ha costat, vull dir, jo ja ni ho vaig arribar a veure, però els meus pares, el Xeflis, de l'any 40, quan es van casar, era una font d'Espanya que estava, si mires l'Ajuntament, a mà dreta, aquesta font d'Espanya, i a mà esquerra és on havia nascut la Paulina Pia de la Serra, que és la meva mentora, vull dir. I tant. Per tant, t'has d'emocionar encara que no vulguis, no? I records del Car de la Mina, Sant Parenca. Sant Parenca, soc Sant Parenca. Sí. No s'obliden mai, no, les arrels, m'imagino, encara que... Perquè has voltat molt, has viatjat, jo crec que tens una petjada arreu del món. Sí, sí. No, esclar, vull dir, diuen, jo no ho crec tant, però diuen que tot el que et passa abans dels 7 anys o alguna cosa així, que et sossifica, que et queda per tota la vida, i possiblement sí, vés a saber, no ho sé. Premi de la medalla que s'afegeix als altres dos grans premis que té vostè, un és la Creu de Sant Jordi l'any 97, sí. I l'altre és el que concedeix el Consell Nacional de la Cultura i les Arts, que és el Premi Nacional de Literatura, que aquest el va obtenir l'any 2011, fa dos anys. Sí. Què li diu el fet home, de que el premi... Home, jo relativament en tinc pocs de premis perquè no em presento a cap. I així reconeixements? Com... El reconeixement no es presenta? No, esclar, m'ho donen. A mi em van telefonar i em van dir, acceptaràs si et donem la medalla d'honor? I vaig dir, jo sempre dic que tinc una educació catòlica, òbviament, i sempre dic que jo, senyor, jo no sóc digne, no? Vull dir, moltes gràcies, senyor, jo no sóc digne, ja està.
Però és clar, premis en tinc pocs perquè no em presento a cap. Vull dir, m'hi vaig presentar de joveneta, vaig estar a punt, però molt jove, a més, de guanyar el Carles Riba. El no guanyar-lo va ser importantíssim per mi. El no guanyar-lo? El no guanyar-lo, jo sempre he estat jurat de molts premis, acabo de ser-ne d'un. Sempre algú que no guanya dic, escolta'm, estigues content perquè el millor és que no guanyis. Perquè sí, perquè el president d'aquest jurat, a qui jo no coneixia, el que li agradava era el meu llibre i va voler-me conèixer, i era el Gabriel Ferreter, que va ser després el meu company, immediatament el meu company, no? Vull dir que, és clar, en canvi, si hagués guanyat, segurament hagués sigut el dia del premi, o enhorabona, ja un petonet, i ja està, no? Vull dir, i en canvi el no guanyar el va posar histèric, va venir aquí a Terrassa a conèixer-me, i bueno, i després va començar una relació que per mi ha estat molt important, òbviament. També, sí, perdona, Quico, perquè aquí aquesta conversa com que anem a tres bandes, sí, digues. La Mariona i ens anem barallant. Sí. Tornem una mica a Marta Pessarrodona com a escriptora. Vostè sobretot és molt coneguda pel seu coneixement, per ser com una experta del que es va conèixer com el grup de Bloomsbury, que és un grup de... És el que acabo de publicar, un llibre. Sí, aquest 2013, un conjunt d'intel·lectuals britànics de principis del segle XX, entre artistes, pintors, novel·listes, intel·lectuals, etc. Unic amb un pensament una mica modern, per exemple, una visió molt crítica i progressista de la societat tenien. Sí. Els seus postulats avui en dia encara són vigents? Tornen. És cíclic, torna a venir. Als anys 70, el que passa en aquest moment que jo he publicat el llibre, precisament després, hi havia escrit quantitat d'introduccions a Virginia Woolf, he traduït Virginia Woolf, he donat conferències, una exposició molt important l'any 86, sí, etc. Però ara no ho sé, perquè estem en una època, jo crec, bastant reaccionària. Però quan a mi em va interessar, que era l'any 72, era el moment hippie, era el moment de que la desinvoltura d'aquella gent resultava molt atractiva. I a més era com eren una mica desconeguts. O sigui, jo ho poso al meu llibre, sí. En aquell moment l'Enciclopèdia Britànica, el grup de Bloomsbury, eren 7 o 8 línies, vull dir, prou. Podies donar la volta a Londres i no trobar cap referència a la Virginia Woolf, posem per cas. En canvi ara pots donar la volta i va viure aquí, va viure allà, aquí el 46 de Gordon Square es va reunir el grup de Bloomsbury. Vull dir, a mi em va interessar en un moment que hi va haver-hi un desvetllament internacional molt propiciat per als Estats Units, del grup. Virginia Woolf ja era important, ja era una autora important, vull dir, això indubtable. Però, per exemple, no s'ensenyava a les universitats, estava fora del currículum. Vull dir, és curiós, no? Perquè jo vaig estar del 72 al 74 a la Universitat de Nottingham, però és que, a més, les altres tampoc, vull dir, i vaig mirar per si hi havia algun curs, perquè jo era quan em començava a interessar i aquestes coses, i no n'hi havia cap, i no n'hi havia cap d'això. A lo millor s'estudiava Qui té por de Virginia Woolf, de l'Edward Albee, que és una obra de teatre, sí. I en canvi no es feia la Woolf, per una raó, bueno, això seria molt llarg d'explicar-ho, perquè doncs uns popes de Cambridge eren contraris amb ells, bueno, etc. Vull dir, coses d'aquestes. Però vull dir que jo, la meva afició va créixer amb un desvetllament general, amb els estudis feministes, sí, la ginocrítica, que es va proposar jo tenir icones, i actualment Virginia Woolf no sols és una gran autora, sinó que és una icona. Una icona. Et pots comprar samarretes, et pots... a tot arreu del món occidental. Sí. Aquesta ha estat la meva experiència. Pots comprar samarretes i és una icona, però... En la literatura també, és a dir, tenim... Ara surto d'aquí, jo, Quico, no t'espantis. Dic, tenim prou coneixements de la literatura que acaba sent una icona reivindicativa, emocional, transgressora, perquè, esclar, a vegades ens quedem amb, permetem l'expressió, amb la superfície, les samarretes, que està molt bé, sí, però coneixem l'interior de les... Home, és l'autor genèric intencionat, és l'autor més ben documentat de la història de la literatura, la Virginia Woolf, en aquest moment, en aquest moment. Entre d'altres coses perquè ella mateixa ha deixat molta documentació, diguem. Hi ha 6 volums del seu diari, sí, després uns diaris d'infància, també s'han publicat amb un volum grossut, després hi ha 6 volums que són les seves cartes, jo encara en sé alguna de perduda,
En fi, vull dir que és una autora molt ben documentada en aquest moment. Jo tinc gairebé un miler de llibres sobre Engel Group i tot això. Això ens han dit, que té una col·lecció de llibres espectacular. I el nebot em va regalar, el nebot i la seva dona em van regalar un fullet, però és clar, el tinc emmarcat d'Engel, de la Virginia Woolf. Evidentment no la va conèixer, perquè quan vostè naixia, ella el mateix any... El mateix ella any, ella va... suïcidava el març suïcidar, i jo vaig néixer al novembre, no? No la vaig conèixer. Però parla d'ella sí com si... Coneix. Clar. Home, però esclar, és que jo un dia deia, és que conec... la conec tan bé com la meva tia. I tot d'una vaig adonar que de la meva tia no sabia pràcticament res i que de la Wolf sabia moltes coses, no? Vull dir que això ja se sap. Vostè és poeta, narradora, assagista, dramaturga, biògrafa sí. I també traductora. Sí, sí. Entre d'altres persones que ha traduït, a part de Virginia Woolf, Susan Sontag, Simone de Beauvoir, Doris Blessing, Marguerite Duras... Vostè defensa un tipus de traducció neta o lliure, sense gaire interpretacions. No, exacte. Això a vostè l'ajuda a conèixer personalment l'escriptora, quan pot, clar. En el cas de Susan Sontag sí que l'ha conegut, però altres... He tingut molta sort, perquè, per exemple, Susan Sontag em va voler conèixer i la vaig traduir quan ja la coneixia, eh? I ajuda però, això de conèixer-la a l'hora de traduir? Ajuda? Home, sí, en el cas de la Sontag, definitiu. Definitiu, perquè, a més, ella, com que havia viscut a New Mexico, sabia... Jo la vaig... Vull dir, jo l'he traduït al castellà, i el català. I el castellà, com que havia viscut a New Mexico, bueno, els faxos en aquell moment anaven i venien tot el dia, perquè és que em discutia la coma, però jo vaig aprendre molt traduint-la. Em va anar molt bé conèixer-la. Però discutia la coma. Jo, de tota manera, em sembla que vaig ser el Volcano Lover, l'amante del volcán, que és el que vaig traduir jo, vaig ser la número 5 de les seves traductores, dels seus traductors en castellà. Els altres havien anat a la paperera. Perquè ja no li agradava. Acceptat. Per tant, un honor encara doble. Sí, bueno, però ja dic, però ho vam discutir i fins i tot havíem dit de si ens n'anàvem... Hi ha una cosa que té el govern alemany a la frontera amb Holanda que ja et pots trobar amb traductors de lo mateix però amb una altra llengua, no? I estàs allà, vull dir, visquent només traduint i fent coses d'aquestes. Dèiem fins i tot si anàvem. No érem... I a més jo vaig anar que em van traduir em van fer un volum a Irlanda i va ser que va ser una experiència molt maca en els dels 90. És un volum que es diu Confession. O sigui, em van fer enviar per fax els poemes que jo havia triat, perquè havia de ser una antologia, és clar. Aleshores, la lectora que va resultar que era neboda d'un meu amic mort, per cert, Maria Bansecs, la lectora d'espanyol de la Universitat de Cork va fer-me una traducció raf d'aquestes, allò literal. I llavors, 6 o 7 poetes de guerra, els números 1, doncs vam estar una setmana tancats en una casa molt maca, a la frontera amb l'Ulster, i ens gravàvem, ens fèiem l'esmorzar, i llavors pues, un grup ensenyava la versió que havia fet, jo els dic, bueno, ho discutíem, etc. A l'hora de dinar també ens fèiem el dinar, ens deixaven menjar, perquè estàvem aïllats de tothom. I al vespre ens feien el sopar, vull dir, d'això. I així vam estar una setmana i vam fer el llibre. I és clar, això li vaig explicar a la Sonta, que va dir, oh, però és quina gran idea, no? I ja estava pensant si ens n'anàvem allò perdudes per no sé on, per d'això, o sigui que va anar bé. I en el cas de la Doris Lessing, que l'he traduïda bastant, doncs esclar, de tenir-la al telèfon, que va dir, escolta'm, això no ho acabo de veure clar, si m'ho dius, però va bé. Però també es pot fer sense tenir-los al telèfon, vull dir... Però sí que és una gran defensora de la llengua materna, en aquest sentit, de conèixer la llengua pròpia de l'autor. Sí. Cal i és necessari, però avui en dia en el sistema educatiu, amb altres feines, escrivim i parlem bé la nostra llengua materna, la primera. Això hauria de canviar, és a dir, aquest trilingüisme, quadrilingüisme, és a dir, seria bo conèixer com més llengües millor? A nivell jo crec que a mi m'ha anat bé. A mi m'ha anat bé. Jo sóc de la generació absolutament d'educació. Jo mai a la vida em vaig examinar d'una assignatura en català. Vaig fer tots els estudis en castellà. O sigui, primer, segon, tercer i quart ensenyament, vull dir, tot en castellà. I quan vaig decidir que seria autora catalana, em vaig comprar la gramàtica del Fabra i me la vaig llegir 7 vegades. I així vaig començar. Vull dir, però no sabia escriure-ho, sabia parlar-ho, però no sabia escriure-ho.
Les cartes als meus pares de quan tenia 16 i 17 anys, que ja estava, que havia anat a França o coses d'aquestes, és queridos papàs, i a la vida els havia dit queridos papàs. Eren pares, vull dir, per quina ridícula és, ara és que em fa riure aquestes cartes. Però és clar, jo escrivia en castellà. I a casa meva no em van pressionar gens, gràcies a Déu, perquè si m'haguessin pressionat potser hagués tingut un refús. La Paulina Vilaserra, que quan la vaig conèixer jo escrivia, diguem, en castellà, mai a la vida va dir, oh, per què escrius en castellà si tu ets catalana? No, no, res. Però sí, no, perquè Carné deia, perquè el poema aquell de Carné, no sé què. I això em va fer, òbviament, em va ser important perquè decidís que la meva llengua era la catalana i que, mira, que em llançava a la piscina, no? Mirant el seu currículum literari, també destaquen els seus retrats, aquestes biografies sí. que ha fet, sobretot, d'escriptores catalanes, Tres sí. Montserrat Roig, Maria Aurelia Campmany, sí. Víctor Rodoreda. Català, Caterina Albert, o fins i tot també Mercè Rodoreda. I també Frederica Montseny. I Frederica sí. Montseny. Què en recorda d'aquests retrats? Home, per exemple, la Montse Roig eren molt amigues, eren força amigues. Era més jove que jo, tenia 4 anys menys. 4 o 5? Bé. És igual, vull dir, més o menys, però es va morir molt prematurament. L'Aurèlia Campmany, per la Montse Roig i per mi, ell havia sigut literalment deixeble seva, de l'Escola de Dramàtica Adrià Gual, no d'institut, sinó de l'Escola Dramàtica. Jo no, però l'Aurèlia jo la vaig conèixer als anys 60. I l'Aurèlia Campmany, que era del mateix any que la meva mare, del 18, jo sempre dic que hi ha una generació de dones en la qual, que és la meva, vull dir, i la de la Montse Roig, vull dir, any més, any menys, que la Maria Aurèlia Campmany era com una mare. Però, a diferència de les nostres mares biològiques, fumava, bevia i sortia de nit. Les nostres mares biològiques només fumaven als casaments, vull dir, tema, i no sortien de nits. I era important, no? Això. Era important. O sigui, i sempre amb l'Aurèlia sempre hem tingut moments que l'hem negada, com se sol negar les mares, etc. Però que grande, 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 que diria la Mina en la cançó. No? I tant. Has escrit retrats d'aquestes grans sí. dones i tu sempre has dit que mai escriuràs, o mai, o potser no escriuràs mai un diari teu, perquè de fet no. quan escrius poesia ja estàs ja escrivint sobre tu, sí, no? Sí, sí, sí. Però t'agradaria que te l'escrivissin? O no t'ho has plantejat? O no... Ho has dit, veure-te'l. És de suposar que una biografia meva algun dia hi serà, això és indubtable. Bueno, indubtable, em sembla bastant lògic, no? Vull dir. Però, per exemple, jo vaig conèixer molt els tres últims anys de vida de la Mercè Rodoreda i he arribat a la conclusió que la persona que va veure més vaig ser jo. I no és que ens veiéssim cada dia ni molt menys, perquè ja tenia la casa de Romanyà i aquestes coses, però vull dir, quan va morir jo estava a l'habitació de la Clínica Muñoz de Girona, vull dir, era per alguna cosa, no? Però mai vaig pensar que escriuria una biografia. El que passa que cap al 2000 o 2002 o així, un editorial em va dir, escolta'm, fes un llibre Rodoreda, que podia fer qualsevol cosa. I com que no m'agradaven les biografies que hi havia, doncs vaig enfilar cap a la biografia. Se'ns acaba el temps, així m'he de fer una pregunta breu. Una tercera pota que penja una mica la seva, sí. del seu currículum, a part del grup de Bloomsbury, la defensa de la llengua que comentàvem, i l'altra és una mica el feminisme, aquesta sí. defensa de la igualtat i de la dona. Ens parlàvem de Caterina Albert, Víctor Català, que fins i tot va haver de fer servir un nom sí. mascle per destacar. Creu que així ràpidament que el panorama ja està prou consolidat, ja està prou igualat? No. Queda encara molt camí per fer? Ui, moltíssim camí per fer. Moltíssim camí per fer. I a més jo diria que ara hi ha un retrocés. Que ara hi ha un retrocés. Estem en una època, jo crec, molt reaccionària. Llavors les coses avancen, però de tota manera, vull dir, jo dono gràcies del segle que he nascut i d'això és perquè és el segle de les dones, el segle XX. I hi ha uns passos que ha donat la dona, diguem, així en abstracte una mica, que ara ja és impossible tirar enrere. Això no vol dir que hi hagi una morta per setmana, que és terrible això encara, no? Això no vol dir moltes coses, però s'han donat uns passos que ara ja és impossible tirar enrere. Per més reaccionari que sigui tothom, ja no es torna enrere. Deixa'm acabar, ja ho sé que estem fora de temps. Una vegada vas dir, et vaig sentir dir, amb un poema bo pots passar l'eternitat. Quin sí. és el teu poema etern? O que està a l'eternitat, o que ens agradaria... Segurament el que he posat a l'opuscle que va donar l'Ajuntament. Vinga, dama coneguda, que és un poema que m'agrada molt. I després el més breu que vaig dir que he escrit mai, que està a la biblioteca que porta el meu nom a Sant Cugat, que és l'únic que em sé de memòria,
que és Coloma, una finestra de Barcelona. Tenia exactament els teus ulls. Què volies dir-me? Ja està el problema. I una última curiositat. En aquí, en aquest opuscle, també ens diu si no hagués estat poeta, m'hauria dedicat a l'hoquei herba. Bueno, això ho posa aquí, eh? No, jo era jugadora d'hoquei herba i, a més, em va anar molt dedicat, bé. Val, no, professionalment. No, jo sempre deia esportista d'èlit, eh? No sé tant fort, si hagués sigut hoquei o... M'agrada molt el tennis. Sí. Uh-huh. Jugo a golf. He jugat a bàsquet amb l'Èpic. Jo estava federada de bàsquet. Els 14 anys o una cosa així. I tota la vida he fet esport. Encara en faig. Acabem. Sí, el temps passa volant, i les sí. hores també. Ha estat un plaer, de veritat, mantenir aquesta conversa a tres bandes. Esperem que també els nostres telespectadors hagin passat una bona estona. Moltes gràcies, senyora Pessarrodona, per estar aquí amb nosaltres i compartir aquesta experiència de la medalla i tota la seva trajectòria literària. Gràcies a vosaltres. Gràcies. La setmana vinent, Quico, un altre nom sí. propi. Recordem, no ho recordem perquè no ho hem dit mai, ho comuniquem, que tenim Facebook, Twitter i correu electrònic, que no ho diem mai, ho hauríem de dir. Doncs digue-ho. Podeu connectar a Sorara Sobreimpressionat, com ens podeu contactar, qualsevol suggeriment, allà ens trobareu. Fins la setmana vinent, adeu-siau. Adeu-siau i gràcies.